Després de la reunió que es va produir ahir al vespre a l'Ajuntament de Camprodon en relació a les obres al Passeig Maristany, la Corporació Municipal es mostra oberta a buscar alternatives al traçat actual. Les crítiques veïnals es van produir per manca d'informació, tot i que també hi va haver moment per presentar propostes alternatives. Tot i així, l'alcalde Xavier Sala no s'esperava aquestes crítiques al projecte. Una part amb raó, segurament, però només faltaria, però també una part una mica certament malintencionada, i ha fet que avui no hagin pogut veure plasmat aquesta realitat. Un projecte que diu que té un ampli consens per part de les institucions i el defineix com a madur. Sala reconeix que potser el que ha fallat és l'explicació al projecte cap a la ciutadania. El projecte es troba a l'espera d'una nova reunió entre tots els implicats per determinar com avança. Propostes molt interessants. Totes elles les estudiarem. Ens donem un temps per estudiar-ho, farem participar, com així se'ns ha demanat, amb el grup de l'oposició de l'Ajuntament de Camprodon i farem participar els veïns del poble. Des de l'oposició celebren que s'hagi informat sobre aquesta iniciativa i es pugui avançar cap al consens. Celebrem doncs, tenir prou informació respecte a aquest projecte que no havíem tingut fins al moment i també doncs, l'aturada de les obres i que s'obri un nou espai de debat per trobar una posició de consens entre tots els habitants de Camprodon per poder resoldre aquest tema de tan importància per Camprodon. Ara, doncs, queda paralitzat el projecte en relació al Passeig Maristany, tot i que la resta de tram continua en construcció.